Hola, bona tarda de nou. Hem passat un dia més, queda un dia menys i avui coneixerem un nou barri. Sabeu que estem a l'esquerra del Ter, hem fet Germans Sàbat, hem fet Torres de Taialà i Mascatofa i avui ens toca Domeny. Jo diria que és un dels barris amb més contrast perquè tenim el Domeny rural i el Domeny industrial. Començo per la part de Domeny rural, de patrimoni. Us deixaré un link pels que tingueu curiositat d'un llibre molt interessant que parla dels orígens de Domeny, la seva evolució fins a l'actualitat, i on fa una anàlisi molt detallat dels diferents masos, aquestes cases de pagès que si passegeu per Roberto Bolaño doncs encara en veureu algunes millors conservades, d'altres en pitjor estat de conservació, però encara les podreu veure. Si voleu saber el detall de tots aquests masos, consulteu aquest link perquè realment val la pena i aprendreu molt. Jo he après, per exemple, jo sempre havia vist un terme municipal a la placeta de l'Institut Vell. Si aneu al Museu d'Història de la ciutat, veureu un terme amb l'escut de l'Ajuntament de Girona. Aquest terme estava situat molt proper al camí ral de Domeny. I la veritat és que no havia entès mai quin significat tenia, no ho sabia, vaja, ho he estat buscant aquests dies arrel d'aquest confinament i aquest terme el que marcava era el límit a partir del qual ja no es podia posar cap parada per vendre cap producte i si es feia s'havien de pagar impostos. Per tant, si teniu curiositat, quan acabin aquests dies podeu anar a la placeta de l'Institut Vell i el veureu in situ. Jo us deixo una imatge perquè així segur que el recordareu, quan veieu la fotografia el recordareu segur. I la part de Domeny industrial, doncs jo destacaria la presència de la indústria Nestlé, per suposat. A més, una empresa que ha estat sempre molt amatent i intentant solucionar aquelles problemàtiques pròpies que genera un equipament industrial d'aquestes característiques a la ciutat. I us haig de dir, per exemple, que jo he col·laborat amb alguna neteja especial on el personal de la Nestlé també hi ha estat present. Us en deixo unes imatges d'una foto de família després d'una neteja i també d'unes imatges de continuació que vàrem anar a fer un esmorzar tots els que havíem col·laborat al Bo de Bo, que també està situat a la part industrial de Domeny. Per tant, si repasseu aquest document que us deixo al link, aprendreu moltíssim sobre els diferents masos que conformen aquesta part més rural de Domeny i veureu també documentació sobre les esglésies, l'església primera que hi havia i la que veuríeu ara en l'actualitat, les dues dedicades a Sant Feliu, la seva història, la seva reconstrucció i fins i tot quan valien els terrenys i quan valia la seva construcció. Per tant, si teniu curiositat, xafardegeu una miqueta en aquest document perquè val la pena. Sobre les meves vivències al barri de Domeny, com us he dit, he participat en algunes activitats com plantació d'arbres, com la neteja especial de la zona que va des de la part industrial fins a Roberto Bolaño. El cert és que l'Associació de Veïns de Domeny està molt sensibilitzada amb el manteniment del seu entorn més natural. I destacar també que molt proper a aquest passeig, que segur que hi heu anat molts de vosaltres, de Domeny, on hi ha zones de pícnic, zones d'entreteniment, una zona per skate, hi ha també la fàbrica de rocambolesc, on es produeixen aquests gelats que gent de tot el món ve a provar al carrer Santa Clara. Us en deixo també una imatge perquè potser alguns de vosaltres no ho coneixeu o no identifiqueu la nau o la façana del rocambolesc. L'última vegada que vaig estar a Domeny va ser perquè organitzaven un espectacle de màgia. Us en deixo també unes imatges i una última fotografia. Hi havia, ara lamentablement està tancat, però hi havia un bar, el bar Capi, que en la seva última època va estar gestionat la gent el coneixia com el Guapo. Era un lloc on jo hi anava algunes vegades i m'agradava passar-hi una estona amb els veïns i veïnes de Domeny
i veureu una fotografia amb la seva propietària, a la qual, bé, li tinc estima i m'ha agradat doncs, de posar aquesta fotografia. I sobre el futur del barri de Domeny, jo crec que el futur dels diferents barris passa precisament per posar en valor allò que ja tenen, per tant, recuperar la història d'aquests masos, d'alguna manera indicar-la, posar aquesta informació a disposició de la ciutadania, de manera que es pogués fer un recorregut i conèixer la història que hi ha al darrere, que ve des del segle X. Aquests masos o aquestes masies les construccions són des del segle XV fins al segle XIX, però hi ha documents de Domeny que daten del segle X. Per tant, jo crec que seria interessant recuperar alguna ruta vinculada a aquest patrimoni, que també és patrimoni natural. Finalment, aquests masos ja no s'estan utilitzant per l'explotació agrícola o ramadera, però sí que crec que podrien tenir aquesta utilitat de reconeixement d'aquesta història del barri, història de ciutat també, i com a element patrimonial de la ciutat. També l'equipament de joves, que ja us n'he parlat en els vídeos anteriors, és un equipament de sector, per tant a Domeny també li convé i molt, i posar en valor el patrimoni natural que envolta el barri de Domeny, que, com us dic, l'associació de veïns i els veïns en general estan molt sensibilitzats. S'ha recuperat certament una part important amb la baixada des de la part de polígon fins a l'església, per tant ja hi ha feina feta, però posar-ho en valor, acabar de cuidar el passeig a la riba del Ter que connectés amb Fontejau, crec que donaria valor també a aquest patrimoni natural.